Sí.
El Víctor s'està carregant encara. Si no, de moment anem introduint una miqueta tot plegat. Ja són les 11:12 i d'aquí 2 minuts i escaig començaran ja l'anunciament... l'anunci del Premi Nobel. Això està dins d'un marc... Bueno, soc el Nil, soc de Ciència Oberta, Neurones Fregides, el Víctor també m'acompanyarà avui i en Pau potser es connectarà. Des dels piuets està en Ferran Parlem de Ciència, intentant muntar tota aquesta liada del Twitch. I bueno, això és una família de streams que farem aquesta setmana. Avui, demà, dimarts i dimecres. On bàsicament intentarem comentar al minut això, l'anunci dels Premis Nobel d'aquest any. Bastanta expectació també. Hem preguntat a les xarxes també quines juguesques qui creieu que el guanyaria. Hem rebut bastantes respostes, els anem comentant. Primer de tot, tenim la sort, Neurones Fregides, de tenir unes enviades allà a Estocolm, a la seu on provenen precisament els Premis Nobel. Així que, Ferran, si pots tirar el vídeo de les nostres enviades especials, veurem a veure què ens expliquen. Ens trobem a l'Ajuntament d'Estocolm, on des de l'any passat s'entreguen els Premis Nobel en commemoració de la mort d'Alfred Nobel el 10 de desembre. Els premis que s'entreguen a dins d'aquest edifici són els premis de Medicina o Fisiologia, Física, Química, Literatura i Economia. Cada premi està valorat en 10 milions de corones sueques, que equival a una mica més d'1 milió d'euros. Els premis els entrega el rei de Suècia i cada guardonat ha de donar una conferència. Bé, doncs com heu vist aquí la Cristina i la Clàudia també des d'Estocolm, una miqueta enviades especials en diferit, us hem pogut explicar una mica. No sé si el Víctor ja es carrega, almenys se'l pot sentir. Comentaven, si no pel xat, el pixelat. És el que em dona la càmera del portàtil. El bon temps d'Estocolm, a destacar, efectivament. Tot el contrari de Barcelona ara mateix, com tothom sap, capital del món mundial. És que Barcelona, el barcelonocentrisme, ara mateix està plovent bastant. Típic xàfec de tardor. Antoni també comenta els premis de la Fundació Catalana de Recerca i Innovació. Uns premis molt interessants per divulgació científica. Convidem a qui estigui mirant a apuntar-s'hi i enviar el seu projecte. Es poden guanyar dinerets per tirar endavant projectes molt macos i molt interessants. La roda de premsa ja ha comentat. Ja ha començat. Ara mateix estan esperant
que arribin els ponents que han d'anunciar qui són els guardonats d'aquest any. I en Víctor, no sé si ens pot fer un recordatori de qui va guanyar l'any passat. Un premi que anava sobretot encarat al descobriment del virus de l'hepatitis C. Si recordeu, l'any anterior va ser per descobriments sobre com les cèl·lules tenen la capacitat de sentir i adaptar-se a la disponibilitat d'oxigen, i l'anterior a veure, crec que també en Pau està a punt d'entrar. Se'm sent a mi. Ara sentim en Pau. Bueno, jo sento en Pau. I no em veus? Pel Discord, però per aquí, per Twitch també. Però ara... Uf! Ui, ara tinc un trastorn d'identitat. Clar, és que jo també estic mirant el Twitch alhora i ho veig com amb segons de retard. No sé exactament els canvis que està fent en Ferran. Està fent ell sol, està fent un currazo. He perdut en Víctor. Dieu pel xat si no és l'estat de la qüestió. Sentiu en Pau? Sentiu... A mi suposo que sí que em sentiu. Jo veig en Víctor. Veieu en Víctor aquestes coses? Jo vull saber si a mi se'm sent quan parlo. Victòria! Sí que et sent. Els 3 i et sentim els 3. Sembla que no. Se'm veu. Et sentim i et veiem. Molt bé. Doncs... Ja, tècnicament ja estem tots i tot molt bé. Per tant, ens volies explicar... O no, Víctor primer. Víctor, explica'ns què ens volies explicar sobre el Nobel de l'any passat, que hem estat dient ara. L'hepatitis C. De fet, l'any passat Vale, estàvem funciona. a classe pendents de saber el premi. Se'm sent quan parlo. Se'm sent. Si explico. A mitja classe... Estàvem fent classe? De què estàvem fent classe? Espectrometria de masses. Veritat. Jo recordo, esperant que el Víctor pugui comentar, fa 2 anys que sí que vam veure-ho bastant en directe. Jo almenys estava seguint l'anunci en directe pel YouTube i anava buscant les prediccions i tot això. També parlarem de prediccions. O Pau, si vols parlar de prediccions abans que el Víctor comenti una miqueta el de l'any passat. O si no, podria començar jo parlant una mica d'Alfred Nobel, que bueno, realment és l'origen de tot això. Bé, per fer una mica la conya, és una família bastant explosiva en general. Ja, ell va néixer el 21 d'octubre de 1833 a Estocolm i va ser el tercer germà. Després, més tard, va néixer un quart germà més petit. I llavors el seu pare ja era enginyer i inventor. I va estar investigant molt amb les voladures, que són aquests explosius per
sobretot per trencar roca, quan es vol excavar i així. Llavors, tenien un petit negoci familiar, però va tenir problemes i van haver de tancar, i llavors el 1842 van haver de marxar cap a Sant Petersburg, gràcies a l'èxit d'un nou negoci que va fer el seu pare, on feien mines marines. Que no sé si sabeu què són les mines marines. Sí, aquests no van començar des d'un garatge, no? Bueno, ja tenien antecedents. Només que si vas mirant la seva història és una mica com tenen un fracàs, després un petit èxit, tiren més endavant, després un altre fracàs, un altre èxit, van fent així. Però tot era la mateixa línia d'explosius i mines Sí, i aquí si no voladures i tot. explota no agrada. I ja també diuen que el seu pare va estar investigant sobre el tema dels torpedos. Llavors, amb aquestes mines marines, de fet, que van estar preparant des de Finlàndia, que en aquell moment pertanyia a la Rússia imperial, les van utilitzar a la guerra de Crimea, que va ser una guerra que va involucrar Rússia i Turquia a mitjans del segle XIX, i altres països també. Llavors, gràcies als diners i l'èxit de les mines marines, van poder pagar una educació molt bona per Alfred Nobel i els seus germans, i als 17 anys ja parlava suec, que realment és la seva llengua natal, rus, que era el país on estava vivint, francès, anglès i alemany. O sigui que al tanto amb 17 anys, eh? Immersió lingüística. Com? Immersió lingüística. Sí. Llavors, un cop finalitzats aquests estudis, per ser la seva formació, va viatjar a París, on va estar estudiant amb científics com Ascanio Sobrero, que va ser un químic italià que va inventar la nitroglicerina. Llavors, potser a alguns us sona la nitroglicerina? Bé, doncs és un explosiu que és líquid, però és molt inestable. És a dir, que amb petits canvis de pressió o temperatura pot explotar i llavors fa que no sigui gens pràctic per utilitzar-lo. O sigui, no és pràctic per utilitzar-lo. Llavors, aquest compost li va interessar molt a Alfred Nobel i especialment el seu ús en la construcció. Per això, després d'acabar els seus estudis, va tornar cap a Rússia i va començar a experimentar amb aquest compost juntament amb el seu pare per intentar fer-lo més pràctic, per intentar fer-lo una substància segura. Llavors, com us podeu imaginar, en aquests experiments va haver accidents i, de fet, va haver accidents bastant tràgics amb víctimes mortals, una de les quals va morir el seu germà petit. El drama de la família. Sí. Llavors, finalment, el 1864, va aconseguir, en primer lloc, produir la nitroglicerina en massa i després va seguir experimentant fins que va trobar additius per fer-la més segura. Gràcies a això, doncs, hi ha la invenció de la dinamita, que és un derivat de la nitroglicerina més estable. Van fer les barres, les famoses barres que coneixem així, que a l'imaginari són com de color vermell, si no m'equivoco. Doncs amb això ja aconseguien posar la substància d'una forma que es pogués ficant petits forats, que tu fas perforacions a la roca, fiques la dinamita i ja està. I també va tenir molt d'ús a la indústria bèl·lica. I com que això ho va poder patentar, es va enriquir, evidentment, i cap al final dels seus dies va escriure en el seu testament que volia que gran part d'aquests diners es destinessin a fer premis que s'atorguessin a gent que fes canvis positius per la humanitat en física, química, medicina o fisiologia, literatura, economia i la pau. Llavors, tot i que el seu testament deia això, va trigar 4 anys en implementar els Premis Nobel perquè hi havia reticències entre altres hereus sobre si realment s'havia de fer això o no. Llavors, més o menys, va començar per aquí i al 1901 es van entregar els primers Premis Nobel. 1901, és a dir, en 20 anys ja. 20 anys. 20 anys. Però avui també estava mirant que no tots els anys s'han donat Premis Nobel, especialment períodes entre guerres també han patit també, com tots els
tots els països involucrats en la guerra. Però també, precisament, és de la guerra d'on ha nascut tota la gran part de la fortuna dels Nobel. Sí. La gent s'enriqueix. Bé, merci, Pau, per la intro. L'anunci del premi encara segueix latent. Estem esperant que surtin els responsables de l'anunci. I, si no, una cosa que he vist avui també, que no coneixia, perquè em preguntava a mi mateix també, no pot ser que Alfred Nobel tingués tanta fortuna per finançar tants premis. Són al final els 3 científics, literatura, economia, la pau. 6 premis. Són 6 premis durant 120 anys. No pot tenir tants diners. I avui he buscat com és que, d'on surten tots aquests diners. I resulta que la fundació fa inversions segures per mantenir aquest capital. Per tant, al final també aquí hi ha una estratègia de manteniment dels diners de la família. No coneixia, bastant interessant, segurament era l'opció que molta gent ja tenia al cap. No coneixia i m'ha servit bastant bé. Llavors també vam estar parlant digues. De que els premis han anat pujant, no? Bé. També si es tracta per devaluació de la moneda o això perquè es dona... i tot això, no? Exacte. Però no sé si realment han pujat, o sigui, tenint en compte la inflació i tal, o si simplement els han anat pujant com han volgut per fer el premi més gran. No sé si hi ha alguna relació amb això. Perquè, clar, si et diuen el primer premi, no sé si era un 14% del que hi ha ara o alguna cosa així. Clar, sí. Això com proporcionalment són més diners o menys. D'aquí un minut comença el directe, els Premis Nobel. També es pot argumentar que al llarg dels anys és més car investigar. També. O que es necessita més inversió per investigar. Aquesta afirmació, però m'ho puc imaginar també que amb tots els recursos, la tecnologia que s'ha anat desenvolupant en l'últim segle i al final tot el material que es fa servir, imagino que potser ara mateix és més car investigar. Ens comenten també pel xat del Twitch el tema del Premi Nobel de Matemàtiques. Aquí ja hi ha rumors i coses. Són llegendes urbanes, al final. Per exemple, el Premi Nobel de la Pau es creu que podria venir d'una secretària que va tenir Alfred Nobel, que era a Alemanya, que va estar uns anys treballant amb ell i després se'n va tornar a Alemanya per casar-se. Llavors es veu que era un activista que estava promovent el pacifisme i així. Llavors es creu que potser aquesta va ser una de les motivacions per establir un Premi Nobel de la Pau. Però per deixar fora el de les matemàtiques ja... Ja veurem. En tot cas, comença ara l'anunci. Posem temps a veure què van dient. De cas, després, ja a posteriori, quan sabem ja qui són els seleccionats, ja xerrarem de quines prediccions hi havia per aquest any, si s'han complert, si no, s'esperava per què han guanyat. Hem comentat una miqueta així per sobre. Està col·locant tothom. Vaja, han posat el portàtil i he tornat a sortir de l'aula. Oh, no. Ui. Jo volia posar la cançó de Scorpions, però com que no volem que vingui l'home del sac del copyright. No, l'home del copyright no ens agrada. Si no, també, dic a títol personal, avui he preparat per Ciència Oberta, que el podreu consultar després, la penjarem a Twitter, un fil de diverses efemèrides
de científics nascuts o morts al dia d'avui. Per exemple, podeu trobar un Premi Nobel de Física per les seves contribucions a la teoria de superfluids i superconductors, que segurament algun dels projectes vinculats més intensament a la física de neurones fregides. Jo la pilota aquí a Antoni, a la quarta llei, a qui vulgui xerrar al final de física, xerrar una miqueta sobre superfluids i superconductors. També celebrem el naixement de Kenichi Fukui, que va ser Premi Nobel de Química, per una cosa que em va sorprendre també quan ho vaig veure, un Premi Nobel dels 80, 1981, sobre teories sobre el desenvolupament de reaccions químiques. Així com molt gros, tot i que fa molts i milers d'anys que s'investiga reaccions químiques i com funcionen al final. Va ser els 80 on es van poder mirar moltes propietats de simetria dels àtoms i exactament com es produïen les reaccions químiques. I també fa 21 anys, avui fa 21 anys va morir Michael Smith, que també se li va donar el Premi Nobel de Química al 93, sobre el desenvolupament d'un mètode de mutació de l'ADN per fer ADN mutagen. En Pau precisament ha escrit uns quants reportatges a Ciència Un Oberta. de les mutacions. Ui, Ladies and comença. gentlemen, good morning Tommy. and very much welcome to Nobel Forum for the announcement of this year's Nobel Prize in Physiology or Medicine. So my name is Thomas Perlman and I'm the Secretary of the Nobel Assembly. Secretari de l'Assemblea Nobel. I will first read the announcement in Swedish, followed by English. We will then present background to the discoveries and... He parlat en suec, després ho explicaran en anglès. So here we go in Swedish. Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet har idag beslutat att Nobelpriset Fixem-nos que, fysiologi eller medicin malgrat ser un esdeveniment extremadament internacional, delas primer ho lika fan en suec i després en anglès. David Julius No és casualitat l'ordre. och Arden Pataputian för deras upptäckter av receptorer för temperatur och beröring. So to English. The Nobel Assembly at Karolinska Institutet has today decided to award the 2021 Nobel Prize in Physiology or Medicine jointly to David Julius and Arden Pataputian for their discoveries of Tenim receptors for David temperature. Julius i Arden El descobriment dels receptors de la temperatura i el tacte. Here are the two laureates. Doncs hauríem de dir que això no entrava dins de cap predicció que jo almenys hagi pogut veure. He performed his prize-winning studies tenim els in dos California, guardonats. San Francisco, where he's still active. Arden Pataputian was born in 1967 in Beirut, in Lebanon. Un científic libanès, He nascut al moved to Los 56. Angeles in the USA. He performed his prize-winning work at Scripps Research La Jolla, California, where he's still Ha active. estat investigant als Estats Units. I will now turn to Professor Patrick Ernfors, adjunct member of the Nobel Committee, who will now describe the Ens explicaran el descobriment pel qual se li ha atorgat el premi. No hem arribat a xerrar de prediccions, però realment és una mica una sorpresa. Sí, bueno, després podríem comentar les prediccions, si es dona, perquè aquests no sortien. Specialized sense organs such as our eyes, ears, nose, and mouth endow us with vision, hearing, smell, and taste. This year's Nobel Prize has to do with our ability to feel temperature and touch. Aquest premi se centra en els sentits i especialment en la nostra capacitat per sentir la temperatura i el tacte. Imagine that you're walking barefoot across a field on a summer's morning. You can feel the warmth of the sun, the coolness of the morning dew, a caressing summer breeze, and the fine texture of blades of grass underneath your feet. These impressions of temperature, touch, and movement are feelings relying on somatosensation.
Somatosensation is what gives us the ability to feel our body surface and internal organs. It monitors temperature, pain, touch, and the location and movement of our body, called proprioception. Such information continuously flows from the skin and other deep tissues and connects Utilitza us la with temperatura, the el dolor, la external posició dels nostres and músculs. internal world. It is also essential for tasks that we perform effortlessly and without much thought. For example, when taking a coffee on the go, a flow of information from sensors in legs and arms keep track on their position in space. Que si això podem fer in the coses sense skin pensar, com caminar, registers prenent un the cafè. texture, size and shape of the coffee cup, how warm it is, and correct the grip strength to keep a Podem hold saber on com the de calent està el cafè, la força correcta amb què agafar-lo. How physical stimuli such as heat and touch can be registered has fascinated humankind for thousands of years. The French philosopher René Descartes envisioned in the 17th century how this could work. I això és una preocupació que tenim els humans des de l'antiguitat. Bueno, de fet, Descartes, segle XVII, ja intenta donar una explicació. On the skin, pull the thread and open the valve in the brain. During the past century, scientists discovered specialized sensory neurons which have long processes called nerves. The nerves located in, for example, the skin or muscle registers changes in our external and internal environment. There are different types of nerves that detect different kinds of stimuli, such as heat and touch. But how can heat and touch be registered by the nervous system? In some way, the nerves must convert the physical stimuli of heat and touch into a biological signal. Thus, molecular receptors must exist on nerves that detect and convert heat and touch into nerve impulses. The identity of such receptors remained unknown until this year's prize No es coneixien aquests receptors responsables de temperatura. Ui, Nil, Capsaicin, the active component of chili peppers, això tenim un article was an sense essential oberta. tool for one Nil, of la the capsaicina, awarded el temor picant. discoveries. When we eat a spicy meal with chili peppers, it gives a burning, sometimes even painful sensation. We start sweating. Thus, it seems that capsaicin can trick the brain into thinking there is an actual change in body temperature. Com diu, aquesta molècula de capsaicina It was known activa that els capsaicin receptors de temperatura i et fa creure que tens calor i per això pots començar a suar o... responsible for the burning sensation when eating chili peppers. However, the molecular receptor detecting capsaicin remained a mystery. Now we turn to the work that gave rise to this year's Nobel Prize. David Julius and his co-workers wished to identify the receptor for David Julius i els seus Julius companys van intentar trobar els receptors involucrats en aquest procés també. sensory neurons was responsible. He therefore made millions of DNA fragments corresponding to the genes that are active in sensory neurons, hoping that at least one of these would contain the gene for the capsaicin receptor. He introduced single DNA fragments into cells that are insensitive to capsaicin, and then added capsaicin and recorded activity. This was a high-risk project, but after looking through large amounts of DNA fragments, the team finally succeeded and identified the capsaicin receptor. Van introduir fragments de l'RNA de diferents proteïnes en diferents cèl·lules i després van administrar la capsaicina per comprovar en quines cèl·lules es produïa algun efecte. I així van descobrir quin era el receptor adequat, o sigui, específic. When Julius tested how TRPV1 reacted to warm temperatures, he noticed that heat opened the channel. Vam veure que la calor obria aquests canals. He had discovered a temperature-sensitive ion channel activated by heat that is perceived as painful.
una calor que es percep A com a few years dolorosa. later, Julius and the other laureate of this year, Arden Pataputian, independently searched for a cold-sensitive channel and discovered a related channel, TRPM8. Soon after this, additional related channels were shown to contribute to temperature sensitivity. We now know that a number of different TRP channels activated A partir del at primer different receptor en van descobrir un temperature altre i a partir intervals en descobrim act més together to code for temperature sensation and for heat-induced pain. que contribueixen a la sensació de temperatura i dolor. While the mechanism for temperature sensation was unfolding, the molecular mechanism for the sensation of touch remained an enigma. The sensation of touch is started by mechanical force. Parlem such de as when la tapping sensació on del the tacte, skin. de la força mecànica, diguéssim. This can be mimicked in a simpler cell system by directly poking on the membrane of a cell, while at the same time measuring activity of the same cell. Arden Pataputian and co-workers used this system and identified a cell line that was mechanosensitive. In these cells, Pataputian identified 72 candidate Van trobar genes that he 72 felt gens could candidats a ser influence responsables de activated by la percepció d'aquesta força mecànica en unes cel·les concretes. One by one, each of the 72 candidate genes was silenced and the cells were tested for mechanosensitivity. After nearly a year of painstaking work, 71 of the 72 genes had been tested without any promising results. But when gene number 72 was silenced, Van anar eliminant cada un de tots els gens i només deixant-ne un actiu i dels primers 71 que van provar, cap va donar cap resultat positiu, excepte l'últim, el 72, que sí que els va donar un resultat positiu. Through its similarity to PSO1, a second gene was found and was named PSO2. És a dir, havien identificat un nou gen. Pataputian demonstrated that piezo proteins belong to an entirely novel class of proteins and function as ion channels activated by mechanical force. Són uns canals iònics que s'activen per una força mecànica, com dèiem abans, que és la que es buscava. A long-sought sensor for touch and proprioception, senses we use, for example, in a hug. So to summarize, the work by David Julius and Arden Pataputian has unlocked one of the secrets of nature by explaining the molecular basis for sensing temperature and mechanical force. This represents a foundation for our perception of temperature, heat pain, touch, and the location and movement of our body called proprioception. In further work, TRP and piezo channels have been found to play key roles in many aspects of physiology, thus establishing far-reaching roles of the newly identified temperature and mechanically sensitive ion channels. Thank you, Patrick. Bé, So here we have the ara, Molt bé. again, and I would like to Ferran, si podem ara posar-nos nosaltres i xerrem you probably want to have una mica. separate interviews, but please go ahead. Bueno, ha sigut una sorpresa, no?, el Premi Nobel. Comentàvem d'aquest any. també... Ho he esperat, Com? Com dius? Estaves parlant? Sí, això que no ens esperàvem massa tampoc. I comentar una miqueta això que ens esperàvem o què és el que havíem rebut. Jo volia parlar de les prediccions perquè havia estat fent una mica de recerca. Bàsicament el que tenia més números però la gent no estava del tot expectant era un Premi Nobel que apuntava a Katalin Karikó i Drew Weissman. El problema que tenia aquest premi era que era massa recent. Era pel descobriment i per tot allò vinculat a la tecnologia de les vacunes de mRNA. Ha sigut especialment important per la pandèmia que estem vivint encara. Però per això compta amb el problema de que els Premis Nobel se solen atorgar a recerca que porta ja molts anys fent-se
sobretot que està molt establerta. Per aquí tampoc Sí, acaba de tenir normalment masses números. no se la juguen massa i busquen coses que ja s'hagi vist que són extremadament transcendentals. Però bueno, l'any passat ens esperàvem també que potser no estava clar si, per exemple, el premi pel CRISPR es donaria en el de Medicina o Fisiologia o en el de Química, i al final va acabar sent el de Química. I aquest any Katalin Caricó també podria haver estat aquí. Molta gent deia aquí, a Medicina o Fisiologia, però qui sap, perquè al final també és un aspecte més de la molècula de d'RNA, perdó. Llavors potser també podria caure el dimecres. Exacte, sí, per això ja veurem, també estarem aquí comentant-ho, o el mateix que t'he comentat abans, per això també l'ambivalència també una miqueta entre on està la frontera entre medicina i química, el tema dels mutàgens, que també el van encasellar com a medicina o fisiologia. Tenim un premi aquest any bastant bioquímic, Sí, al final recau a les nostres espatlles. Biologia molecular. En tot cas, Com a mínim igualment... els mètodes han estat bastant de biomolecular. Igualment... Ja has vist, 72 gens que havien de provar i fins l'últim no els hi surt el bo. Això és el treball de la feina de laboratori. De dia aquí picant pedra. Sí, picar pedra. Mira, si tinguéssim dinamita com a Nobel. Tirat. Igualment, tot i que és molt humil aquí des de Neurones Falsides també felicitar els guardonats d'aquest any del Premi Nobel de Fisiologia o Medicina, David Julius i Artem Patapoutian, el descobriment dels receptors de temperatura i tacte. I a mi també em fa especial gràcia perquè justament dimecres passat ho vaig fer a classe. Jo estic estudiant ara un màster de neurociències i vam començar per... Una de les primeres classes va ser sobre receptors de dolor i sensitius. Els han fet a mida, aquests Premis Nobel. Just et posen just el Premi Nobel del temari per afegir-te un tema més... Això, ara, i per l'examen, segur. Sí, doncs encara bé que hem estat aquí ara veient un directe i sort tu, Pau, també has fet una miqueta de traducció simultània, així hem anat sabent una mica per sobre, perquè és molt difícil escoltar alguna cosa i dir-ho a la vegada és impossible. No sé com ho fan els intèrprets. Bastant interessant. Veiem també que ja és bastant una tendència, que és un Premi Nobel compartit. També mirant les estadístiques, els més de 100 premis que s'han atorgat de Fisiologia o Medicina, només 39 han sigut a un únic guardonat. Això també va una miqueta en la línia que també es xerra bastant de que al final la recerca és un tema molt col·laboratiu que implica molta gent diversa. Bé, en aquest cas crec que són investigacions completament separades, però que segur que devien... O sigui, no sabem els anys de les publicacions d'aquests articles científics, però encara que estiguessin separats segur que devien conèixer la investigació dels altres. Sí, també perquè al final pots estar fent una recerca vinculada amb una recerca que es fa a l'altra punta del món i al final també és llegir la producció que faci aquell equip, aprofitar-ho pel teu també, generar coneixement comú al final, afavoreixir en el sentit en aquest camp, especialment llavors els receptors. Comentaven... Digues, Pau. I que donen el premi a un tema concret que té diferents vessants. Aquí hem vist que per una banda resolien el tema de la procepció, com es diu? Propiocepció. Propiocepció, i per l'altra dels sensors de temperatura i tacte, que són aspectes diferents d'un mateix tema que els engloba els dos. El tema de la propiocepció també és bastant interessant i sobretot amb malalties que puguin afectar a propiocepció, que al final és quina percepció tens tu de l'espai intern. És a dir, jo sé que tinc la mà aquí, es pot fer l'experiment també típic de tancar els ulls i intentar connectar els dos dits. I certes malalties dificulten aquest tipus de percepcions i es fa molt més difícil
controlar el moviment intern. També el que anava a dir ara, comentàvem pel xat, la Cèlia ha comentat el tema del gènere, que continuen sent 2 homes guardonats. Tenim la I veiem- tendència. I veiem que l'any passat, això que comentàvem abans del CRISPR, vam celebrar bastant que fossin 2 dones que havien aplicat també la tecnologia del CRISPR. Aquest any segueixen sent 2 homes seguint la tendència. Al final també, comentar-ho, som 2 homes aquí comentant els premis, i la Clàudia i la Cristina, que han fet un gran treball d'investigació des d'allà a Estocolm. Ens comentàvem pel xat. Hi ha un article de Wikipedia en anglès, s'hauria de fer un article en català. A Wikipedia ja en parlarem perquè és exactament com s'hauria de dir en català, però es venen cosetes. No t'avancis. Xerrarem. La Clàudia ha passat l'article del Picant. Heu consultar també tots els continguts que tenim sobre això al nostre web i tots els projectes que facin coses sobre això al final, perquè cadascú parla del que vol, la pots encertar més o menys. Demà segurament amb el Premi Nobel de Física, segur, jo espero que sigui alguna cosa que ja se n'hagi xerrat algun cop a Neurones, perquè si no jo aniré bastant perdut. Bé, demà tindràs Antoni. Demà passat en Guillem, no? Sí, home, seria raro també comentar el Premi Nobel de Física sense una persona en el camp de la física i el de Química sense una persona de la Química. Bé, doncs sí, com preguntava la Cèlia, crec, seguim amb la tendència al biaix de gènere. L'any passat ja van guanyar 3 científics, home, si no m'equivoco, els descobriments sobre l'hepatitis. Víctor. Tampoc, No en rep, crec. No, t'ha fallat. Estima, qui m'entén era. El directe. Si no podem xerrar... La nota de premsa ja. Sí, l'han tret. L'han tret just al moment directe. Jo estava seguint la paria també. Si no, també podem comentar que no n'hem xerrat massa també de què esperàvem, o perquè també diem que era una sorpresa. Hem xerrat del de Katalin Karikó i Drew Weissman, que tenia aquest problema de temporalitat, que al final era un tema molt recent, però hi havia més opcions. De fet, avui hi havia l'oportunitat, o es comentava, que es donés el Premi Nobel de Medicina i Fisiologia a una persona de més edat, perquè, per fer una petita dada, el premiat més jove va ser Frederick Banting, que tenia 32 anys quan se li va donar el premi al 1923. Crec que era referent a l'insulina, sí, exacte. Aïllament de l'insulina o... Sí, aïllament de l'insulina. De fet, el premiat de més edat va ser Peyton Roos, que tenia 87 anys, se li va donar el premi als 66. En aquest cas era sobre teràpia del càncer. No, creixement del càncer. De fet, aquest any un dels noms que sonaven també eren Jax Miller, i Jax Miller té 90 anys i Max Cooper té 88 anys. També era un camp bastant dins de la immunologia i teràpia amb limfòcits T. De fet, crec que la Núria Camp de Neurones té uns quants vídeos, uns quants directes sobre immunologia bastant interessants també per explicar les bases a tota la gent que no acaba de saber ben bé del tema d'immuno. Se n'ha xerrat bastant també en els darrers 2 anys. A mi acaba de trobar els números del que dèiem abans. Només un 5% de tots els guardonats en el Premi Nobel de Medicina o Fisiologia són dones, i això són 12 de 224. I aquí no sé si d'aquests 224 ja inclouen els d'avui.
No ho sé pas. També amb el tema de medicina i fisiologia sempre hi ha el tema Franklin, que sempre acaba sortint per El l'aïllament Gerard de la... Canal de Medicina. Ara em pilles, jo diria que sí. És que sempre quan són temes així més moleculars, ja... A vegades, de segons com, te'ls posa un costat o l'altre. Sí, medicina. Vale. Sí, medicina hi ha també el tema Franklin. Rosalind Franklin, una investigadora que va tenir gran part de responsabilitat en l'aïllament de l'estructura de l'ADN, que amb els seus companys... Bueno, el tema és molt més extens, segurament que estigui escoltant coneixerà, però no se la va recompensar com tocava, tot i que s'ha de mencionar aquí un punt important, que no va rebre el premi perquè en el moment de rebre el premi Watson i Crick, Rosalind Franklin ja era morta, va morir. I des del 1900... No recordo El quin va ser any. el 53 i el premi el 64, diria, o alguna cosa així. O el Sí, una cosa 54 o el així. 63, o... Va haver un moment on els premis Nobel es va dir que no es donarien pòstumament, perquè si no Newton es podien donar una pila de premis a una pila de gent. Aquí Però també el t'he de dir- problema del biaix temporal. També he de dir que el màxim és, o sigui, és un sol premi i llavors es divideix entre dues, o sigui, es queda la totalitat del premi a una persona o es divideix el premi en dos o en tres, però el màxim és en tres. O també poden fer 2/3 i 1/3 en dues persones. I li van donar a James Watson, Francis Crick i Maurice Wilkins. O sigui, ja van omplir-ho amb 3. Llavors, considerant que hagués estat viva, també no sé fins a quin punt se l'hagués considerat. I de fet, si llegeixes un llibre de Watson que es diu La doble hèlix, que explica com van fer el descobriment, el paper de Rosalind Franklin des del punt de vista de Watson és insignificant. És com que la desprestigia molt i si parteixes només de la perspectiva d'aquell llibre no pensaries que va tenir la rellevància que va tenir. O sigui que des d'ell ja també se la va desprestigiar molt. O sigui que la cosa no està complicada. Sí, al final també es xerra bastant i esperem precisament l'any que ve a Neurones Afegides xerrar bastant sobre aquests temes també, que al final la ciència, tot i ser un ens com bastant objectiu que es basa en dades, no deixa d'estar esbiaixat per 1000 factors diferents, sigui per qui escriu el llibre, per qui publica el resultat, per qui prepara l'experiment. Quan ho publiques. Exacte. Quins noms hi ha en la publicació? Exactament. Perquè s'han trobat molts casos on hi ha gent que ja ha guanyat el Premi Nobel i que comença a aparèixer en molts articles on no hi ha participat. De fet, diria que va ser precisament un directe aquí al Twitch de Neurones Afegides, com van fer la nit de PowerPoints. La Cèlia va parlar sobre animals que sortien com autors d'articles científics. Exacte. Hàmster no sé què. Von no sé què, exacte. No, molt bé. Doncs ja hem vist una miqueta el Premi Nobel d'aquest any de Medicina o Fisiologia. I després podríem compartir la nota de premsa per si algú se la vol llegir. Tant. I també heu pogut veure que hi ha una gran part de divulgació, perquè al final són uns premis força importants, que està bé que els conegui tota la societat i que s'han d'explicar bé perquè la gent entengui la importància i rellevància de la investigació. Per tant, també el llenguatge planer hi és allà. I nota mental, llenço la proposta, la deixo aquí, de traduir la nota de premsa al català, perquè només està en anglès. Uf, ojut. Quantes pàgines són?
Crec, no massa. Motivat aquí. Per cert, des de la Fundació Nobel ens deixen una pregunta. De resposta tancada, o sigui, sí o no. Doneu la vostra resposta pel xat i la pregunta és: sabies que tenim diferents tipus de receptors per diferents tipus de temperatura i tacte? Que és bàsicament el que ens han explicat avui. Responeu com si no haguéssiu vist el directe. Podeu respondre en el xat. Molt bé. També ho han comentat en Ferran ara, o ho he vist ara almenys, al Twitch tenim aquí dalt, que és aquí dalt, un compte de subscriptors que de moment avui, de seguidors, que de moment avui només està a un de 10, però en aquests dies que anirem fent els streams dels Premis Nobel esperem que pugi cap amunt i més gent interessada en la divulgació científica. Té un Ferran que no funciona. Funciona. Maleït Twitch. Hem d'aprendre molt encara sobre Twitch i sobre la ciència també. Si no, ho deixarem aquí, Pau. Sap una mica de greu que al final amb en Víctor no ens hem pogut connectar, però mà més i millor. Ja veurem. 2 dies, encara queden 2 dies. I l'últim, a veure, l'últim podria ser una bomba, A veure què passa. A veure, tornant al Katalin Caricó, no sé. No sé. Perquè potser veuen més de medicina, però i també és molt recent, tot i que el seu descobriment no és recent, és dels anys 90. Això és veritat. No l'he comentat abans i és important. Sí. Molt bé, si no demà això amb Antoni comentarem també una mica les prediccions que hi ha sobre física, dimecres amb en Guillem, i per qualsevol cosa podreu recuperar aquest Twitch al Twitch de Neurones Fregides. Ens podeu seguir també totes les xarxes @neurofregides. Ferran, no sé si podem fer, o sigui, la pena, jo crec que sí, una raid, algú que estigui amatent ara en català. Guai. A Twitch són 9 persones. Bueno, en pocs i va per l'àvia. Diuen. Sí, si no hi ha ningú, tanquem ja, no? Molt bé, doncs sí. Si no, ja anem tancant. Moltes gràcies per venir, tothom que ens ha estat veient i seguint. Mira, sí que fem raid. Fet de folk. Què és això? El de folk. Han anat molt a saco amb... O sigui, jo pensava que no començarien directament dient els guardonats, que he vist que han començat molt així, no ho recordava així jo. És veritat, per això també m'ha sorprès. Crec que tu veies el vídeo abans que jo, per tant també he fet... Ostres, vale. És que el Twitch va amb molt retard. Doncs això. Molt bé. Doncs, a veure si demà us podeu connectar també. Ja està. Vale. Què és això? L'he vist 10 segons tard. Diu, gràcies, neurones fregides. Quin nom més divertit. Víctor, tu pots parlar o què ha passat? No el sentia. Hola? És En que sèrio? sí que se'm sentia perquè jo he preguntat per un grup d'amics que m'estaven veient i diuen sí que se't sent. Però jo parlava i tu, o sigui, el Pau i el Nil era com que no em sentien, en plan, dic, doncs potser m'estan ignorant o alguna cosa. Vaya ratllada, no, jo no et veia parlar ni de... Hosti, quin fracàs, Quin fracàs. Què? Quina ratllada. No em vaig posar l'alarma, loco. T'has adormit. Sí. M'he despertat per potre